arribar després de treballar per venir aquí perquè entre tots hem d'aturar aquest cop d'estat, que és aquesta agressió repressora que els hi surt de dintre, aquesta gent feixistes del PP i del poder fàctic de l'Estat. Si som tots i som els que som i encara serem més, no podem fer altra cosa que guanyar. He vingut aquí de la universitat, tinc amics favorables i amics contraris a tot el procés. Crec que les llibertats de les persones simplement per voler votar no han d'acabar amb gent imputada, amb càrrecs. I esperem que Europa intervingui quan abans millor, perquè aquests tios estan desbocats. Hem d'estar ara contínuament mobilitzats. Durant tot el matí l'ambient que hi havia era de crispació, de protesta, de la gent molt enfadada. I ara l'ambient és de festa, d'alegria, perquè la gent veu que hi ha hagut una autèntica revolta popular a favor de la República Catalana. M'he agafat festa de la feina, he vingut de Girona, he arribat a mitja tarda i em quedaré fins que calgui. Hem de demostrar el nostre suport i el nostre escalf als polítics que tan bé ens representen i que tan valents són.